Hola, soc Mariola, una estudiant de quart de l'ESO, i en aquest vídeo vaig a fer una breu introducció al llibre Heartstopper, de l'escriptora Alice Oseman. Heartstopper és una saga composta per 4 novel·les gràfiques, encara que jo solament tinc les 3 primeres. La història està ubicada en Estats Units i gira al voltant de la vida de Charlie, un xic de 14 anys que sempre l'han atacat per la seva orientació sexual, a més que sempre s'han aprofitat d'ell per ser homosexual, a més que també s'han aprofitat d'ell perquè és el millor estudiant de la classe. L'únic que vol Charlie és un amic amb el que poder confiar, i és en aquest moment quan apareix la figura de Nick, un esportista americà gran i fort. Aquests dos personatges comencen a entablar una bonica amistat que durant el transcurs de l'obra es donarem compte de que aquesta amistat es convertirà en algo més. Des del meu punt de vista, l'obra trata de visualitzar qualsevol tipus d'orientació sexual i acceptar-la, posant com a exemple a Nick, que no sabia que era bisexual fins que va conèixer a Charlie. A més, que durant el transcurs de l'obra anirem descobrint que degut al maltractament que rep Charlie, aquest acabarà desenvolupant un TCA. Aquesta sèrie de novel·les m'ha encantat perquè els personatges són molt transparents i sense filtres i diuen tot allò que senten. Espero que aquesta ressenya hagi servit d'ajuda per animar-vos a llegir aquesta obra. Adeu! Ací vos deixo les principals plataformes on podeu adquirir el llibre, com la Casa del Llibre, FNAC o Amazon.